Hola, avui us anem a parlar del llibre Déus, herois i mites de l'antiga Grècia. Aquest llibre parla d'aventures i mites extraordinaris. Un mite és un relat tradicional que es refereix a esdeveniments religiosos protagonitzats per els éssers sobrenaturals o extraordinaris com déus, semideus, herois, monstres o personatges fantàstics. La història conta que Zeus, desitjós de vengar-se de Prometeu per haver robat el foc i donar-se-lo als humans, va donar com a present a Epimeteu, una dona anomenada Pandora amb qui aquesta es va casar. Com regal de bodes, Pandora va rebre un misteriós cofre, amb instruccions de no obrir-lo de cap manera, però els déus havien otorgat a Pandora una gran curiositat. ¿Obrirá Pandora el cofre? El Minotaure era un monstre, mitad hombre, mitad lobo, que se alimentaba de carne humana de joves sacrificats d'Atenes. Vivia a Creta, tancat a un laberint. Teseu era el fill de Cheu, rei d'Atenes, però havia passat la seva joventut amb la seva mare, en una ciutat al sud de Grècia. Era molt fort i molt hàbil, i havia aprofitat el seu viatge cap a Atenes per eliminar els bandits que atacaven els viatgers que feien camí a Atenes. Quan tornà a Atenes, coneix el destí cruel dels joves i decideix matar al Minotaure. Fins aquí la història d'aquest llibre tan bonic.